Ei, va com va o què? Avui és dimarts, o sigui que ja sabeu que a nosaltres la veu s'ha publicat el nou lliurament de la columna Va com va. Ahí la teniu. Busqueu-la si no ho heu fet ja i de seguida la trobareu. Esta setmana es titula Pedres en la mochila i se podeu imaginar del que parla, d'aquestes coses que va dir Pablo Casado un dia d'aquestos sobre que hi dia que a Catalunya els xiquets que no parlen català a les escoles no els deixen anar al bany, el primer, i una cosa realment molt enigmàtica que els posen pedres en les motxilles. No, o sigui, no. És una cosa tan absurda que ni s'entén, no? Clar, a veure, que Pablo Casado no és un tipo que estiga massa dotat intel·lectualment és evident. Vull dir, és tonto, però tonto impermeable. Vull dir, tonto redó, tonto perfecte. Això és prou evident. En el seu cas crec que n'hi ha com un, una tormenta perfecta. Vull dir, és una eh, conjunció de dos fenòmens molt espanyols que en ell tenen com una mena d'epifenomen perfecte. No? D'una banda, ja he parlat alguna vegada de la selecció inversa que hi ha a la política a l'estat espanyol, i que és una selecció, de vegades uno intuís que intel·lectual, però també ètica, una selecció inversa, i d'altra banda la cosa aquesta de l'endollisme, de les xarxes clientelars, en fi, dels tractes de favor i de més. Vull dir, un títol de grau o un títol de màster, el que ve a ser el paper, això, si tens contactes i vas a la Universitat Juan Carlos I i ja, te ho poden regalar, vull dir, tilo pa tu. Clar, els coneixements que se suposa que aquests títols acrediten no es poden aconseguir així. Has de tindre una mínima capacitat intel·lectual, que no sembla el cas, i d'altra banda has de fer un esforç sostingut en el temps que encara sembla menys el cas. Per això, quan Pablo Casado fa aquestes coses, fa riure, fa com acudits involuntaris, és un tio patètic. Isabel Díaz Ayuso, ixa fa riure menys, Ixa tia és més lista, és més dolenta que la tenca, però lista és prou més que Casado. Aleshores, les coses són divertides, el que és molt preocupant, i és el que vinc a dir en la columna, és el que aquestes coses signifiquen, és el que d'alguna manera aquestes coses són símptoma, és a dir, esa idea de que a Catalunya els xiquets si no parlen català no poden anar a pixar o es posen pedres en la motxilla són absurdes, però són evidentment eslògans de propaganda del més pur estil goebbelsià. Tu atribuïs-li a l'altre qualsevol animalada que no puga ser demostrada igual, perquè tu ja ho has dit. De fet, també me va preocupar molt que la premsa dia que Casado denuncia això. Però denuncia, com que denuncia? A quin xiquet, a on i quan li han posat pedres en la motxilla? O sigui, no denuncia, simplement inventa, calumnia. Aleshores, se va creant aquesta idea i pot ser, a veure, això és que és com molt gruixut, és molt burdo, però vaja, coses una mica més mentides, una mica més millor estructurades, van calant en la gent i va construint aquesta idea de que l'altre, en aquest cas el català, és roïn, roïn, roïn. O aquesta idea totalment absurda de que el català està com arraconant i reduint a la minoritat absoluta al castellà, quan de fet és a l'inrevés, a Catalunya i no només a Catalunya. Aleshores, de fet, me contava la meva filla que al seu institut, que algunes assignatures que hauria d'estar rebent-les en valencià, les està rebent en castellà. Vull dir, jo no sé, a veure si hi ha una polèmica important al voltant de com classes que haurien de ser en valencià es donen en castellà sistemàticament i no passa res. O sigui que la realitat és exactament la contrària, així i allà. Però ells van llançant la merda i van calfant.
Clar, què és el que demostra que la dreta, no ja Vox, la dreta, el PP, estiga, diguem-ne, transitant amb alegria aquesta senda, aquesta drecera goebbelsiana? Que evidentment que estan, diguem-ne, per dir-ho suau, estan sent temptats per solucions autoritàries. És a dir, perquè al final la jugada que n'hi ha darrere és demanar acabar amb la immersió lingüística i fins i tot, perquè ja ho han plantejat, fer una intervenció, un 155, una intervenció de l'autonomia. Vull dir, n'hi ha una agenda clara de reducció d'alguns dels drets conquerits en aquesta democràcia monàrquica borbònica que tenim. No? És com que davant en aquest moment un poc de crisi, és com que el partit dinàstic conservador, la dreta de l'espectre se tensa, d'alguna manera, algunes coses són provocacions, tensa, provoca, suposa que en el moment que hi hagi una reacció, pum, canya, no? Ja, de fet, els antiavalots ja estan comprant porres extensibles, que vaig llegir-lo no sé on, però no només estan els antiavalots, estan els jutges que te poden inhabilitar, i això a Meritxell Batet ho té clar que la poden inhabilitar, no? Ja ho vaig comentar, o això, o intervindre l'autonomia i coses així. Aleshores em preocupa, perquè ja no és només Vox, és que sembla molt clar que el PP va apostant per aquesta, diguem-ne, via autoritària. I suposa que té lògica, és a dir, el sistema, el règim del 78 és el que és. En el moment, amb una monarquia absolutament desprestigiada, en el moment que hi ha un cert desbordament dels marges, com respon amb tensió? Això sabeu que ho ha explicat molt bé Carles Cirera, el famós doctor Cirera, de Twitter, que també, o abans, és un historiador estimable. I això em preocupa molt, perquè no sé què passarà en els propers anys. I també comente a la columna que tot el tema aquest, que tampoc sé molt bé com interpretar, perquè de sobte la Generalitat Valenciana, la del Botànic, te trau un cartell que parla del Nadal valencià, que te parla de la Ribera del Júcar i de la Huerta Norte i coses així que fan una pudor a franquisme que tiren d'esquenes. No sé molt bé com interpretar això, però em sembla preocupant. No? O Yolanda Díaz, que al papa li va dir la moguda isa que li va regalar, que l'havien feta en el Levante espanyol. Vull dir, és com un revival massa cañero i fixeu-vos, el Ximo Puig i Yolanda Díaz, i jo no sé, no haurien de fer aquestes coses. La qual cosa d'alguna manera a mi me posa malencònic, me posa malenconiós, perquè clar, dius, si és que la dreta va menjant-se el terreny, a on està la resposta republicana i federal de veres? És que la paraula federal l'han desgastat, federal, plurinacional, que com cada vegada dic de quan en quan, i mira, no em cansaré de dir-ho, és l'única manera de que d'alguna manera l'estat espanyol, Espanya es troba a ella mateixa, vull dir, una Espanya no oligàrquica i una Espanya que reconega les diferents maneres de ser espanyol i espanyol al cap i a la fi, les diferents nacions que han, en fi, per processos històrics diversos han compartit història i han confluït en el seu estat. O ho fa, és a dir, ho dic clarament, jo ho pense, però ho pense de fa molts anys, o en algun moment esdevé de veres una república federal que reconega la personalitat dels seus pobles, o l'altra opció és al final, al remat, l'autoritarisme i aquesta cosa com neocolonial o quasi colonial en la qual vivim, i que clar, mentre tots estem, que bé, quina gran democràcia que tenim, pues tot quadra. Quan comencem a dir, que, no sé, que la corona sembla que fa lo que vol, per exemple, sense control, o
qualsevol cosa que tinga que veure amb l'autogovern o, en fi, qualsevol cosa que tinga que veure amb drets socials, amb democratització efectiva, immediatament com que voten les costures, se tensiona tot i bo, sembla que això, que la dreta opta per l'autoritarisme, té al PP fent aquestes històries i té a Vox verde darrere, clar, com a una mena de braç armat.